Hola, bona nit. L'alcalde de Barcelona, Joan Clos, serà el nou ministre d'Indústria en substitució de José Montilla. Tots dos seien de costat ahir al matí durant l'executiva del PSC a Barcelona. En acabar la reunió, Montilla, en roda de premsa, va dir que el nom de la persona que el substituiria al Ministeri estava decidit des del juliol. Aquest relleu en el Ministeri d'Indústria ha estat la sorpresa de la tarda i un dels primers temes que han tractat el president del govern espanyol, José Luis Rodríguez Zapatero, i el rei Joan Carles, durant el despatx que han tingut tots dos aquesta tarda al Palau de Marivent, a Palma. Zapatero ha comunicat al monarca que el nomenament de Joan Clos com a nou ministre d'Indústria, Comerç i Turisme es farà oficial la setmana vinent. Joan Clos, que podria jurar el càrrec de ministre divendres o dissabte de la setmana que ve, s'acomiada després de gairebé 10 anys al capdavant de l'alcaldia de Barcelona. Clos va aconseguir els millors resultats en unes municipals del PSC, el 1999, i marxa 9 mesos abans d'acabar-se l'actual mandat municipal. Clos, que aquesta tarda feia una de les seves últimes entrades com a alcalde a l'edifici de l'Ajuntament de la plaça de Sant Jaume, ha estat el tercer alcalde de Barcelona des del restabliment de la democràcia. L'havien precedit Narcís Serra i Pasqual Maragall. Estic honrat i estic també molt il·lusionat de fer aquesta feina, que ja sabeu que a mi la feina no m'espanta, per tant me l'agafo amb molta il·lusió. La resta de forces polítiques municipals han fet valoracions sobre el nomenament de Joan Clos com a nou ministre d'Indústria. Pel Partit Popular, la renúncia de Clos a l'alcaldia confirma el fracàs del govern municipal. Els vaixells, quan s'enfonsen, el Titanic, quan s'enfonsa, l'últim en anar-se'n és el capità, no? És la persona que està davant i aquí fem al revés. El primer que se'n va és el que encapçala la llista i ara veurem a veure quin paperot els hi toca fer a Iniciativa i Esquerra davant de la situació que es produirà els propers dies. Per al Partit Socialista, l'alcaldia de Barcelona és una eina electoral al servei dels interessos del partit i no pas al servei dels barcelonins. Barcelona tindrà un nou alcalde per imposició del Partit Socialista i no pas per decisió lliure i a les urnes dels barcelonins. Jo crec que aquesta és una decisió clarament partidista. Clos és ministre a Madrid perquè el ministre català de Madrid deixa de ser-ho i llavors es busca un candidat a l'alcaldia de Barcelona. I crec, sincerament, que és pensar poc en les institucions i pensar molt en el partit.